us anomeno amics i amigues del Museu de la Ciència. En tot cas, gràcies per participar, gràcies per aprendre i que us ho passeu molt bé l'estona que acabeu. Bon dia. Unes paraules a la senyora Laura Rubio, directora de Comunicació i de Divulgació de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Bon dia a tothom. Gràcies, senyor Noguera, per acollir-nos en un dia tan especial aquí a CosmoCaixa. Des de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació volíem agrair als vostres mestres que hagin trobat el temps, les ganes i l'entusiasme per acompanyar-nos en aquesta primera edició d'un programa pioner sobre ciència a Barcelona, com és el programa dels petits talents científics. I us volem agrair a tots vosaltres també la implicació que heu tingut a l'hora de realitzar aquests projectes que us han convertit en científics, que us han permès experimentar amb el mètode científic, pensar i extreure conclusions. Perquè si us he de dir la veritat, l'ànim ocult, l'intent ocult que ens guiava tant a nosaltres com a l'Institut Municipal d'Educació quan vam decidir fer aquest programa, aquesta intenció oculta era aconseguir que potser en un futur alguns i algunes de vosaltres vulgueu ser científics i científiques. I ens agradaria molt pensar que en el futur ho sereu i ens ajudareu a construir una societat més avançada i més rica, perquè això és el que fan els científics i les científiques. Per tant, moltes gràcies i penseu que us seguirem la pista per veure si realment hem aconseguit el nostre propòsit. Per agrair-vos, no només agrair-vos, sinó saludar cadascuna de les escoles que ens acompanyeu i demanaria un aplaudiment per cadascuna d'elles. Ens acompanya l'escola Barrufet. Bon dia.